Hola, amics de l'Eva. Em dic Jorge i avui us llegiré un poema del llibre Poètiques de la Joana Colomer. Soc un voluntari de la Casa d'Avis de Sant Sadurní i de la Font Santa de Subirats. El poema en concret que us llegiré es diu Em sento dins d'una closca i comença així. Em sento dins d'una closca que hauria de saber trencar perquè m'oprimeix i no em deixa respirar. Aquesta closca em té atrapada, m'impedeix de moure'm i mirar la vida com jo voldria. No em deixa treballar de gust, no em deixa veure la bellesa de la vida, no em deixa riure ni plorar, no em deixa sentir cap emoció, ni sensació, ni plaer de res. Necessito trencar aquesta closca, però com fer-ho? Busco armes dins i fora meu, i res no resulta. D'on em vindrà el remei? No sé on trobar-lo. El temps potser que tot ho amorteixi. O simplement mirar a la cara al món. Jo ja he intentat i no em resulta trencar la closca. Qui o què ho farà? Necessito viure, necessito respirar, trencar la closca. Viure i mirar. Caminar i saltar. Ser jo com abans. Trencar la closca. Il·lusió que no arriba. Però ja arribarà. Trencar la closca. I mirar a tothom amb els ulls ben oberts, com sempre ho havia fet, fins que ara s'ha estroncat. Trencar la closca que m'he atrapat. Com ho faig? Qui té la clau per aconseguir-ho? Trencar la closca, mirar endavant, mirar la vida de cara, sense por, amb valentia, com sempre ho havia fet. I ara aquesta closca em té acaparada, sense saber què fer. Bona tarda, amics.